Aquesta és una de les millors muntanyes russes d'Europa. Ja està a la meva bucket list. I és que n'he tatxat molts, però encara en queden alguns d'especials que vull visitar sí o sí. Quan vaig fer l'Erasmus a Estocolm ens ho vam passar molt bé. També vaig estudiar, mama? Jo estava esperant a que arribés el bon temps perquè obrissin Grunalund i ja havia decidit que em compraria el passe anual per poder-hi anar cada cap de setmana. Però primer va arribar el Covid i el parc ni tan sols va obrir aquella temporada. Des d'aleshores vaig decidir que algun dia hi tornaria. L'altre parc suec que volia aprofitar per visitar era l'Isberg. Helix, Valkyria, són d'aquelles muntanyes russes que veus a YouTube i penses «Buah, això ho he de provar en primera persona». Vaig estar a Göteborg, però pel mateix motiu que a Grunalund em vaig quedar a la porta d'un dels millors parcs d'Europa. Quin és el parc que sempre has volgut visitar? M'encantaria llegir uns comentaris. En el top 3 hi ha Parc Astèrix, a França. Aquest em fa especial il·lusió i ara encara més amb tu, Takis. Jo vaig créixer llegint els còmics i veient els dibuixos d'Astèrix i Obélix. I vull formar part d'una de les seves històries, ni que sigui només per un dia. En el número 2, Alton Towers, al Regne Unit. M'encanta perquè cada atracció té la seva pròpia història. Wickerman, Nemesis, The Smiler... És un parc gegant, amb aquell castell al mig i una atmosfera que no té cap altre lloc del món. Si t'agraden tot aquest tipus de vídeos sobre parcs, segueix-me, perquè vull anar explicant totes aquestes aventures en temps real. I per acabar, en el número 1 del meu bucket list, Energylandia, a Polònia, el paradís de les muntanyes russes. Zadra, Hyperion, Abyssus... És un somni per qualsevol entusiasta. I les ganes que tinc de provar la que diuen que és la millor muntanya russa d'Europa són molt reals. No sé quan cauran tots aquests parcs, però el que sí que sé és que un dia aquesta llista estarà plena de records, i no només de somnis. I tu, quin d'aquests 5 parcs visitaries primer?